Benaguasil posa en marxa un nou servei per atendre incidències les 24 hores del dia. A través de la coneguda aplicació WhatsApp, la ciutadania podrà comunicar i geolocalitzar incidències a l'instant per a millorar l'eficiència de les actuacions de les brigades municipals i comunicar en temps real qualsevol incidència detectada en el terme municipal per a aconseguir actuar el més prompte possible. Amb motiu de la celebració del Dia del Comerç Local, l'Ajuntament de Benaguasil va posar en marxa una campanya per a dinamitzar i incentivar les compres en el comerç local, un dels principals motors econòmics del municipi. Les persones que realitzen compres en els comerços entre el 24 i el 30 d'octubre podran participar en el sorteig de 300 euros. Benaguasil posa en marxa un nou servei de justícia gratuïta per a la ciutadania per a rebre de forma gratuïta informació i assessorament els divendres al matí en l'Espai de la Dona. I per a poder accedir cal sol·licitar cita prèvia en l'Ajuntament. L'Ajuntament de Benaguasil ha iniciat el programa de xerrades sobre salut mental que tindrà lloc una vegada al mes. Benaguasil Mensana té com a objectiu conscienciar i ajudar a la ciutadania sobre la importància de la cura del benestar personal per a promoure la salut mental. S'inicien les obres de la nova canalització de pluvials. L'actuació s'emmarca dins de les primeres fases del projecte de construcció d'un dipòsit de tempestes de 5.000 metres cúbics de capacitat. Les obres consisteixen en la realització d'una nova conducció amb punts de recollida d'aigua superficial en la confluència dels carrers Llíria i Pedralba, finalitzant aquesta en una bassa de regulació i infiltració. Representants de Benaguasil participaren en el projecte europeu celebrat en Guardistalo. La delegació ha intercanviat cultures, senyals d'identitat, música, sistemes educatius, associacionisme i molta joventut amb ciutats de Croàcia, Itàlia i Portugal. Els 4 municipis participants han signat el conveni de col·laboració i amistat del projecte europeu. Benaguasil celebra el quart mig any faller amb la participació de més de 800 falleres per donar inici al compte arrere de les falles del 2023. Es va commemorar l'equador de la festa fallera amb una jornada repleta d'activitats per a totes les edats, amb globotà, paelles, música i ball. Ja han començat les activitats del programa Benaguasil Cuidat amb l'objectiu de potenciar la pràctica d'hàbits saludables, millorar la qualitat de vida, l'autonomia personal i la vitalitat de les persones majors en el municipi amb els cursos gratuïts i per a persones majors de 60 anys. Activa tu mente, ball en línia, cursos de formació, gimnàstica de manteniment i passejos per les vies verdes són algunes de les activitats. El baròmetre d'opinió ciutadana valora positivament la gestió de l'Ajuntament de Benaguasil. El resultat del tercer sondeig d'opinió s'ha obtingut d'enquestes realitzades a peu de carrer i en línia participant els veïns i veïnes de diferents edats, sexes, estudis i ocupacions.